Estava envoltat dels seus consellers, ajudants i criats. Els criats i criades cada dia es compraven i netejaven el jardí per tant que el rei hi pogués fer la seva passejada. Mireu que va passar un matí com tants altres. Això deixarà més neta una patena. I tant, Rodeta, no deixis ni una fulla. Havia tindrà el rei a passejar i convé que el jardí estigui ben net. O si no, el duc és capaç de tancar-nos a la presó. Ai, no me'n parlis, que després tinc pa. Ai, miri que després tinc por. Pots tenir por per a veure que el rei no viu. El nostre rei és més desgraciat que el duc. Des que va morir la reina està molt fill i després la mala companyia d'aquest doctor plegat i transportat. I mentrestant els cartons estan fent la tagera. No para de fer-ne i amb la sona. Pobre rei, mira que no pugui riure. Potser tu li haurà donat una mala beguda. Potser sí, però penyant-ho, ja deu ser l'hora que el rei surti a passejar pel jardí. Ja estic, no hi ha ni una filla. Ai, miri, ni una fulla. Mireu, ja ve el rei amb el duc. Anem-nos, que no ens trobin aquí. Arriben el rei i el duc al jardí. Com us trobeu avui, senyor? Com sempre, res no em distreu ni res no m'alegra. Potser els companys que han arribat avui acostumbraran l'alegria. Jo parei, perquè si no anirà com tots els altres a la presó. Anem a veure. Com vostè vulgui, senyor. Aquell dia havien arribat a Palau uns comedians per fer riure el rei. No eren els primers. Molts ja ho havien provat i no ho havien aconseguit. Per això el duc els havia empresonat. Mireu aquests. Senyor rei, he actuat en el millor teatre del món i jo que aquí per arreglar-vos la vida. Sabeu per què els gossos tenen un os a la boca? Perquè no tenen butxaques. I ja veu quin animal menja amb la cua? Doncs perquè no se l'altre em fa menjar.